mateix vaixell i tenim la sort que llegim i escrivim. Així que és això el que hem de fer, llegir i escriure, continuar fent la vida que fèiem i seguir comunicant-nos entre nosaltres, no? Bé, jo, des de la vida personal, no sóc monògama i tampoc sóc monògama amb els llibres, així que els llibres, doncs mai llegeixo un sol llibre. M'és molt difícil escollir un llibre i, per tant, doncs, llegeixo 3 o 4 llibres alhora. Normalment sol ser una novetat, un assaig, algun llibre que tinc arraconat i pendent. Per tant, jo normalment el que faig és llegir diversos llibres. Doncs bé, he de dir que si penso en el confinament, ho sent, però no penso en autors i autores, penso més aviat doncs, amb gent, amics i tal. Sí, doncs penso en aquest moment potser amb una autora italiana que es diu Gaia Casanova, que reuneix les qualitats que a mi m'agrada que tingui la gent, a banda de la bellesa, que és la bondat, la generositat, l'humor i la intel·ligència. I seria distret estar aquí doncs, perquè toca la música electrònica i tal. Després, posant molta imaginació a la cosa, podria fer, veure, no sé, amb 3 habitacions separades, fer un Skype amb Caterina Albert i Paradís, Víctor Català, Marguerite Yourcenar i Maria Zambrano, per exemple. I si extrapolem la cosa, amb més imaginació, diria, per exemple, que m'agradaria estar doncs, amb Vita Sackville West a la seva mansió de, amb una cambra pròpia a la seva mansió de Sissinghurst. No? La veritat és que jo, per Sant Jordi, faig una cosa que m'agrada molt, que és deixar-me emportar per la màgia de les paradetes. I, però bé, he de ser sincera i el que faré també aquest any, a banda dels llibres que trobi improvisadament, és regalar els uns llibres que jo he traduït, és a dir, dos Merinis, dos Alda Merini i Maria Gatxa Calandrona. Doncs jo estic treballant en aquests moments, estic posada en la traducció, és una cosa que em fascina, que m'apassiona i per tant estic acabant, que ja està a punt de publicar-se un llibre sobre una poetessa que és Antonella Netta. Després doncs, tinc en marxa Maria Àngela Gualtieri i un projecte que és ja molt més ampli, que és una antologia sobre Amèlia Rosselli.